Avui anem a presentar la segona part del que és la campanya cultural d'àmbit provincial que du per títol Titella Volta, circuit provincial de la Titella, que se desenvoluparà durant els mesos de febrer a maig. M'acompanya Carles Benlliure, representació de CB Produccions Teatrals, que és el coordinador d'este cicle. Titella Volta és un circuit de promoció i de coneixement de les titelles. És una activitat que va més enllà del que és la programació i l'exhibició d'un espectacle, perquè pretén introduir i inspirar i dur a la pràctica aquesta especialitat teatral entre els diferents col·lectius dels municipis en els que s'exerce este circuit. L'activitat se desenvolupa durant 3 dies consecutius i consisteix en una exposició amb visites comentades, amb un taller en el que es treballa la pròpia creació, el procés de creació de les titelles, i per últim en un espectacle en el que s'adreçaran els continguts que s'han desenvolupat en les dues accions anteriors, tant en l'exposició com en el taller. Per a que l'activitat assolisca el calat que s'espera, s'ha comptat amb els col·lectius socials més actius de cada municipi, tant des del punt de vista cultural, evidentment. Així, associacions de distintes característiques, culturals, de gegants i cabuts, de jocs tradicionals, de foment de la cultura, de gent gran, amics de casa, artistes plàstics... Al final, tots aquests col·lectius figuren ja inscrits en aquestes activitats. La campanya que es va realitzar durant el passat mes de desembre a Sant Mateu, Viver i Montcofar, amb una assistència total d'unes 1.700 persones, va ser un èxit i esperem que ara en aquesta segona edició, que se desenvoluparà en Lucena, en Alcalà, en Cabanes, en Moró i en Vilafamés, doncs pugui assolir tindre el mateix èxit. De fet, començarà ja este mateix cap de setmana en Lucena, els dies 24, 25 i 26 de febrer, però cap de setmana no, al final, dimecres, dijous i divendres d'esta setmana. Després en Alcalà serà els dies 2, 3, 4 i 5 de març, és a dir, ja la setmana que ve, si tenim l'alcalde d'Alcalà. El 31 de març i el 1 i 2 d'abril serà a Cabanes, el 5, 6 i 7 de maig serà a Sant Joan de Moró i el 26, 27 i 28 de maig serà a Vilafamés. Aquesta calendarització prevista el que vol és contribuir també a desestacionalitzar i a fer més accessible la programació cultural en els municipis, ja que comúment se concentra més l'activitat cultural normalment a l'estiu. El que pretenem des de la Diputació en col·laboració amb els municipis precisament és desestacionalitzar l'activitat cultural. Però bé, deixaré ara que sigui el Carles Benlliure el que comenti alguns dels detalls més concrets d'aquest èxit de la volta. Carles. Gràcies. Bé, des de fa un temps s'obren les boques i les orelles de paraules en defensa de la cultura. Un poble sense cultura, la cultura és una cosa essencial del ciutadà, la cultura popular és important. Defensem la cultura. I la cultura es riu, es trenca amb la rialla. Perquè la cultura és. La cultura està i és una cosa innata en el ser humà. Som cultura i estem fets de cultura. Quan ens desviem de la cultura, deixarem de ser sers i humans. Serem una altra cosa, tal vegada millor o tal vegada pitjor. Per això l'única opció que ens queda és disfrutar de la cultura, aprofitar-nos d'ella per a ser millors, sers i humans. La cultura ens rodeja, ens embolica, ens impressora, és part de la vida. Impossible separar-se d'ella. L'única cosa que ens queda és aprendre d'ella, submergir-nos en els seus braços, deixar-nos acaronat i bressolat per ella. Aquest projecte, Titella Volta, és un bressol de cultura, una cançó de bressol del fet cultural, un beat per alimentar-nos de sensacions i de creacions. Titella Volta ha agafat la cultura i l'ha fet a presència, l'ha posada en primera fila. I vull donar les gràcies als responsables que això sigui possible per apostar per una cultura de professió, per donar-nos la possibilitat als que hem agafat la cultura per la cintura i ens hem anat amb ella de passeig, ens ha donat la possibilitat de poder oferir-la a la gent. En aquests moments on la cultura s'està convertint en un fet amateur que res té a veure amb la qualitat, jo subratllo, no té res a veure amb la qualitat. S'està convertint en un fet amateur perquè ni músics, ni actors,
ni poetes, ni escriptors, ni pintors poden viure d'ella. La gran majoria té un treball del que menjar i en les seves estones lliures fa cultura. Gràcies. Gràcies per permetre'ns que puguem conviure i continuar vivint de la cultura. I gràcies per permetre'ns espolvorar aquesta cultura per molts racons, encara que és la vostra obligació. Però gràcies per complir amb la vostra obligació.